és que el dia 21 tenim un ple a l'Ajuntament de Tarragona on les forces independentistes són minoria, on es presentarà, si no es retira, una moció que és una moció que pot dir moltes coses, però bàsicament és una moció en contra precisament del referèndum de l'octubre. Potser fins i tot n'hi haurà dos en contra. I com que no som majoria, segurament la votació la perdrem amb una participació democràtica, tenint en compte on estem i sense interrompre el ple ni res, jo sí que faig una crida des d'aquí a que participeu totes i tots, perquè els plens són oberts, els plens són democràtics i per tant totes les persones podeu vindre allà a veure i a mirar i comença a les 9 i no serà moltíssim llarg com alguns que acaben a les 5 de la tarda, no? Serà més curt perquè farem que sigui més curt, però comença a les 9. I no estareu sols, perquè aquesta tarda a les 4 hem fet una roda de premsa que diferents funcionaris han rebut signatures per denunciar la manipulació que està fent el PSC respecte als funcionaris. Vull dir, els funcionaris, tu creus funcionaris, que estarem allí, estarem perquè aquesta moció, si encara que s'acabi de provar, el senyor alcalde i companyia, doncs sàpiguen que té una oposició no només del carrer, sinó que també una part important dels funcionaris. Molt bé. La participació, que no hi ha d'haver cap males paraules ni crits ni res, sinó no de debò, perquè això és molt important, és rellevant. És a dir, units, forts i junts, però sobretot educats, correctes, ni jugar ni res. Ser presents, això sí, perquè la presència humana ja fa molt, i ser molts també. Per tant, si podeu, veniu i nosaltres a la reunió prèvia ho treballarem tot el bé que sabem. D'acord? Vinga, moltes gràcies.